Jo com a presidenta de Catalunya el vaig invitar i ell amb tota la normalitat i amb el compromís que sempre té amb Catalunya està avui disfrutant d'aquest dia, de la germanor, de la cultura amb tots els catalans. Això volem dir que els catalans disfrutin, gaudeixin i sobretot que comprin molts llibres, moltes roses i que gaudim d'un dia tan important per Catalunya com és el dia de Sant Jordi. Me ha invitado a asistir a esta recepción de San Jordi. La verdad es que es muy bonito. Todos conocíamos la tradición de la rosa y del libro, pero yo nunca había tenido la oportunidad de estar aquí. Ella me ha pedido que viniera. Estoy muy contento, muy orgulloso y muy satisfecho de estar porque es una fiesta y una tradición muy bonita y porque además está unida a cosas bonitas, como son las flores y como son los libros, que hay que leer y mucho. El tema de la financiación autonómica es un tema que se ha llevado muy mal, porque llevamos 3 años hablando de este asunto. Se va a hacer mañana, se va a hacer pasado, han dicho no sé cuántas veces que lo iban a resolver y de momento no han resuelto nada, estamos exactamente igual que siempre. Lo importante es que eso se resuelva pronto y que sea un estatuto bueno y adaptado a la Constitución, eso es lo que hay y lo que queremos todos. Señor Rajoy, ¿qué libro le regalaría hoy al presidente del Gobierno? Bueno, yo para que se relajara le regalaría novela histórica, lo que no le regalaría és un llibre d'economia, perquè és impossible. Espero i desitjo que hagi comprovat que els llibres estan en català i en castellà, que les parles són diverses, que ens entenem tots i que per tant això ens pugui fer pensar que en el futur aquesta voluntat d'acostament, de coneixement, més de la realitat catalana per part del líder del Partit Popular espanyol, doncs també doni fruits a mig termini. Ens agradaria molt. La presència del senyor Rajoy, doncs escolti'm, nosaltres som gent educada, els catalans, oi que és així? I per tant, doncs donem la benvinguda a tothom i a més jo aprofitaré per enviar-li el llibre que és la biografia d'en Ramon Trias Fargas, perquè així sabrà que tot això del dèficit fiscal amb Catalunya fa més de 30 i 40 anys que ja hi ha molta gent que l'està defensant i espero que se'l llegeixi i potser, fins i tot entendrà alguna cosa. No, home, no, tot això és que no els coneixeu. Si els coneguéssiu ja sabríeu que no els retirarien el recurs de l'Estatut perquè és allò de sostenella i no enmendalla, que diuen. I en el seu moment el Partit Popular ja va enfilar directament tot el que havia de ser el salt important de l'autogovern de Catalunya, també el tema del finançament, i ara, desgraciadament, estem aquí. Vull recordar també que de recursos no només hi ha el del PP, també hi ha el del Defensor del Pueblo, que tothom se n'oblida sempre, i el Defensor del Pueblo és un exdirigent del Partit Socialista molt important, el senyor Enrique Mújica. Aquesta diada jo crec que té una especial connotació política, està carregada de política, atès fonamentalment en la nova etapa de negociació que s'obre entre el govern català i el govern central, tant pel que fa referència al desenvolupament de l'Estatut com pel que fa referència al finançament. Hem sentit unes músiques del vicepresident Chávez, que la música ens ha agradat, de la mateixa vicepresidenta Salgado del govern, però volem que aquesta música es tradueixi en paraules, en lletres i en fets. No, Esquerra en aquests moments comparteix un govern amb el PSC i amb Iniciativa, que és un govern cohesionat i unit al voltant d'una demanda d'un nou finançament més just i equitatiu. I el govern comparteix sense excepcions que preferim un no acord o un mal acord. Per tant, esperem que hi hagi per part del govern espanyol una bona proposta, però en cas contrari ja hem dit que serà tot el govern que quedarà desvinculat. És a dir, Catalunya no serà menys que el que en el seu dia va ser Andalusia, Castella-la Manxa o Extremadura, dient que no acceptàvem el finançament i evidentment continuarem negociant.